Doncs bé, jo tinc una experiència practicant ioga de potser uns 20 anys, d'una forma més o menys constant. L'havia fet sempre ioga presencial i arrel de la Covid, per mi el ioga online va ser un món que es va obrir de la nit al dia, no? I va ser possiblement el que ens va salvar a tota la família, no? De poder fer coses indoor que ens desconnectessin, no? D'estar dintre a casa. No? Allà ho vaig descobrir i quan va aparèixer Tramuntana Yoga ha sigut com un nou paradigma de la pràctica del ioga. No? També a mi m'ha canviat professionalment, no? El meu esquema de treball, treballo molt des de casa i se m'ha obert una porta molt interessant a poder practicar ioga en el moment que a mi enquadra millor i en l'espai i temps que jo consideri. No? Amb la qual un nou format que ha vingut per mi per quedar-se, en el meu cas, i que em sembla superinteressant. Doncs bé, jo el ioga online l'acostumo a practicar sol, aquí a casa, i de fet, abans quan feia ioga presencial també intentava ficar una primera fila per no tenir interferències ni veure d'altra gent i estar totalment focalitzat en el professor. O sigui, per mi no ha canviat massa això i m'agrada trobar espais o moments al dia on hi hagi tranquil·litat a casa. Jo treballo des de casa, amb la qual em permet trobar aquests moments, o inclús si hi ha gent a casa, a primera hora del matí, a trenc d'alba, a 6:45, m'agrada també llevar-me d'hora i moltes vegades practico a aquella hora i fent-ho sol. No? I a vegades les meves filles apareixen pel mig i també se sumen. No? La petita és com un joc, que a vegades t'emprenya més que no pas deixar-te fer ioga, però la gran ja comença a entrar-hi una mica i la meva dona, que no havia practicat gairebé mai ioga, també s'hi està interessant. Doncs dins de la plataforma jo no segueixo un patró de poder estar veient una sèrie capítol rere capítol, que això ja ho fem amb el Filmin i al Netflix, però m'agrada molt el fet que estigui agrupat, amb lògiques diferents i amb formats diferents. Llavors, una cosa que m'agrada molt és que hi ha píndoles de 20 minutets, de meditació, de pranayama, o un ioga suau que pot durar 40-50 minuts, o una sessió més llarga de hatha vinyasa i més canyera que pot durar més estona. I la gràcia és que depenent del moment, de l'estat d'ànim i del que necessito, puc optar per una opció o una altra. Llavors, jo soc més d'anar pidolant i anar agafant una mica el producte que m'interessi segons el moment. Si hagués de dir què representa per mi el ioga, amb una, dues paraules, amb una frase, potser diria equilibri. Per mi és una paraula que defineix molt bé el ioga. I l'altra seria presència. Serien les dues paraules que escolliria. Jo, de la meva experiència amb Tramuntana Yoga, una cosa que m'enduc és que he conegut d'altres disciplines del ioga, potser no havia practicat fins ara, la gràcia aquesta de poder agafar i poder anar provant i tastant, fent com tastets amb aquest menú allò obert que tens per poder agafar el que vulguis del ioga. He pres diferents disciplines i a nivell ja una mica de la pràctica del dia a dia, una cosa que sí que m'ha agradat és que m'ha ajudat molt en tot el que és la preparació a la meditació. El fet de poder tenir accés a capítols en els quals et preparen molt bé per meditar, a mi m'ha sigut molt pràctic, perquè moltes vegades inclús no em ve de gust de fer una sessió potser sencera de ioga, un hatha vinyasa o alguna cosa així, però em ve de gust meditar, m'agafo una píndola que em prepari per la meditació i a partir d'aquí puc treballar molt millor la meditació posteriorment. A mi em costa molt el que és estar sentat en una posició així de meditació i amb aquestes preparacions que feu, la veritat és que em semblen superinteressants, com moltes d'altres coses. A qui li recomanaria Tramuntana Yoga? Doncs la primera persona que em ve a la ment seria a la meva companya, perquè a més tenim la plataforma a casa i crec que li podria anar molt bé per sobretot poder buscar aquells moments on trobar-te tu amb tu mateix i amb el Xavi, amb la Sònia, amb la persona que estigui impartint la classe
i poder-te treballar, i no només físicament, no? Que és el que moltes vegades la gent entén que és els beneficis directes del ioga, sinó també una mica a nivell intern, no? I de tenir aquell moment de recolliment, de serenor interna i de poder-te relaxar tranquil·lament, no? Que tots ens ho mereixem. Namasté.